Els sopars d'estrelles organitzats al pavelló de bany Tussols Bacil van començar ahir al vespre. Es faran cada divendres del 28 de juny al 30 d'agost. Serveix l'àpat al restaurant Les Cols i està amenitzat per la música de Trípoli Orquestrina. De l'aperitiu se n'encarrega en Jordi Vilarrasa amb la seva varietat d'embotits de la terra. Tot el públic assistent pot gaudir després del sopar de l'observació d'estrelles de la mà de l'Associació d'Astronomia de la Garrotxa. Sí, el sopar, com sabeu, és sopar d'estrelles i nosaltres posem la segona part d'aquestes estrelles, les estrelles que veurem aquesta nit en el cel, i per això, des de l'Associació Astronòmica de la Garrotxa, hem portat aquí dos telescopis, com podeu veure, són dos telescopis reflectors, ara mateix els acabem d'orientar cap a la polar, i la idea és que un cop s'hagi acabat de serenar puguem veure la Lluna, que està en fase creixent, amb un dels telescopis, poder veure els cràters, que en el seu relleu és la part més bonica de la Lluna, i llavors, si tenim sort, a mitjanit surt Saturn, que Saturn, com sabeu, és el planeta dels anells, que amb l'altre telescopi posarem un ocular més gran i podem veure els anells de Saturn i un satèl·lit inclús que té al costat. Una activitat que convida a passar una bona estona en aquest indret tan màgic de la ciutat, on les nits d'estiu es convertiran en agradables vetllades per compartir amb els més propers. Estanis Bairet ens ha explicat que s'ha creat un paquet turístic pensat perquè la gent de fora pugui gaudir del sopar i també quedar-se a dormir a la Garrotxa. Dir també que hem arribat a uns acords amb els hotels de la ciutat perquè la gent que vulgui venir a sopar pugui també tenir la possibilitat de quedar-se a dormir, a uns preus que ens sembla que pel conjunt de l'oferta són uns preus molt a l'abast de moltíssima gent. És un cap de setmana molt especial i per tant aquí també diferents hotels de la ciutat hi han participat fent una proposta de poder-se quedar a dormir més esmorzar i per tant també a la gent que ja reserva el sopar els oferim la possibilitat que es quedin a dormir amb aquests acords, amb aquests desordres. Una activitat que combina a la perfecció tres sentits, un sopar que deleita el gust, unes estrelles que ens alegren la vista i una música que relaxa l'oïda.